La Plataforma en Defensa de l'Ebre i Unió de Pagesos han convocat a la ciutadania una nova mobilització en contra del canal Xarta-Sénia el proper diumenge 23 de novembre, ja que consideren que és un transvasament cap a Castelló. En aquesta ocasió s'ha optat per fer una caravana de cotxes fins a un punt proper a la torre d'impulsió del canal i fer una visita d'obres pedagògica perquè la gent pugui veure per si mateixa la infraestructura que impulsa el govern. El sentit de la mobilització és este, és denunciar que el que s'està construint allí no és cap regadiu, no té vistes de ser cap regadiu, sinó que és un canal. Volem que sigui una visita pedagògica, que la gent vegi realment aquella infraestructura, que no té res a veure en un regadiu, com pot ser la Terra Alta, com pot ser, no sé, el del Friginal, és un altre regadiu, sinó que allò pues, té més pinta de ser algo paregut a lo que hi ha al Coll de Balaguer, algo que hi ha a l'Ampolla, o sigui, una infraestructura més similar al meu trasbassament que no a lo que es pretén dir. La concentració tindrà lloc a 11:15 al passeig de les bicicletes de Tortosa i des d'allí sortirà la caravana fins al punt del canal on es faran els parlaments i un acte sorpresa. El portaveu de la plataforma, Joan Antoni Panisello, ha demanat al govern català que sigui conseqüent amb les resolucions del Parlament, ja que és incompatible que es fonamenten regadius i no es mantingui el cabal ecològic del riu. D'altra banda, el coordinador d'Unió de Pagesos a les Terres de l'Ebre, Joan Montesó, ha fet una crida a la ciutadania perquè assisteixi a la convocatòria i ha demanat que se'ls expliqui com es planificaria el regadiu del Xarta-Sénia i amb quina dotació econòmica compta. Des de la Unió de Pagesos sempre hem apostat per un regadiu sostenible que sigui i que desenvolupi el territori, i si allí veiem que s'està fent una altra cosa, doncs clar, ja ho hem posat. L'altre dia també ho vam posar en dubte el dia de l'Assemblea conjuntament amb la plataforma, de que nosaltres no hi estaríem d'acord. Nosaltres sabem el que és un regadiu, el regadiu de la Terra Alta, com Unió de Pagesos lo tenim assumit, perquè tenim companys que hi reguen, allò és un regadiu, evidentment no es pot fer una altra cosa, i aquí nosaltres volem veure, també ens agradaria que algú ens acabés ensenyant com s'hi dissenyaria tota la planificació d'este regadiu. De moment només verem un canal, però clar, a partir d'aquí tenim de veure com se planifica el regadiu i quina dotació econòmica hi ha per a realitzar aquest regadiu. Evidentment, els pressupostos de la Generalitat van sortint i nosaltres de moment encara no veiem quines dotacions econòmiques hi hauran per a desenvolupar això. Això ja fa dies que ho estem començant a posar en dubte i mos sabria mal que veurem-nos enganyats. No? Panisello ha avançat que diumenge es faran un seguit de peticions i que en funció de la resposta que obtinguin es convocaran noves mobilitzacions.